Es proposem que coneguen ara una ocupació prou desconeguda, però molt, molt important. És la que fan els operaris de neteja de clavegueram de l'Ajuntament de València. Estos operaris són els encarregats de fer que els més de 1.200 quilòmetres de col·lectors que hi ha a la ciutat estiguen nets per tal d'evitar inundacions i, com no, evitar que facin pudor. Encara els ha acompanyat en un dia de treball prou dur, almenys per a ella. Baix els nostres peus, a la ciutat de València s'amaguen 1.252 quilòmetres de clavegueram. Netejar-los és una feina perillosa que requereix de professionals. És prou perillós. De fet, n'hi ha que dur equipo d'escape, equipo de gasos... Per exemple, vosaltres heu medit abans que es pot entrar. Per què? Perquè quin és el problema? Quins gasos n'hi ha? N'hi ha sulfídric, n'hi ha metano... I això pot matar una persona? Sí, en l'acte. Bueno, doncs vos deixa que aneu entrant vosaltres. Juan, què és el que anem a netejar? Pues anem a netejar fonamentalment els sediments que se situen en la part baixa dels grans col·lectors, fonamentalment terres i arenes. Acabem de baixar a un dels col·lectors que hi ha al Cabanyal i miren vostès fins on arriba l'aigua en les botes. I la veritat és que s'hi fa una pudor impressionant. Sí, això és habitual perquè són aules fecals i fa olor. És una feina que sembla invisible però que és necessària. Absolutament necessària perquè, d'alguna manera, el que estem fent així és deixar els col·lectors que són unitaris expedits i totalment nets davant d'un episodi de pluges i que no s'inunde la ciutat. El que sorprèn és que ací baix no trobem ni plàstics ni papers, només aigua i fang. En la seva feina han de tindre molt en compte si plou o no plou. En aquest moment fa mal temps, però si començara a ploure... Si començarà a ploure, immediatament es dona l'ordre de que tot el món que està fent neteges de clavegueram visitable té que eixir immediatament de col·lectors. Això per què? Perquè podia donar-se cas que vinguera una avalanxa d'aigua i ofegara la gent. Ha passat alguna vegada? Moltes vegades. Hi ha una cosa que em preocupa i és, en el cas de que hi haguera gasos, quant de temps tenim per eixir de dins? Pues tenim 2 hores perquè anem equipats en unes petaques de peròxid de potasio que ens donen 2 hores per eixir del col·lector i esperar l'equip d'emergències. Això el dona 2 hores d'oxigen. Sí. Com veuen, esta feina no és ni agradable ni fàcil, però s'ha de fer per evitar també la pudor. Imaginen si és important que cada mes s'extrauen 12 tones de residus a València. Sergio, veig que estàs tot el rato mirant el detector de gasos. Sí, claro, perquè és que quan s'està remenejant el lodo, els gasos que estan en les capes inferiors ixen cap amunt i això ens pot fer que pegui una punta de gasos i mos afecte, claro. I escolta, com van els gasos? De moment bé, de moment no hi ha cap problema. I és normal que hi hagi tas de bitxos? Estic veient que està ple de cucaratges. Sí, això és completament normal. Viuen d'això, les cucaratges. I rates no hi hauran? En este no, perquè està tot ple d'aulla ara i no n'hi ha... Però alguna te n'has trobat? Alguna. No pensen que els 1.200 quilòmetres de claveguerams es netegen a mà, només els visitables. Els que no, ho fan a màquina. José, todo ok aquí abajo. El CAP informa a l'exterior periòdicament que l'equip està bé i no hi ha intoxicacions. I quan acaba la faena, tots fora. Res millor que tornar a la llum del dia. Era la nostra encara,